Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, companyes i companys. Avui vos parlem des d'un poble de la comarca del Bages, a Catalunya, un poble que es diu Avinyó, on estem realitzant també tallers de doblem en català en diverses poblacions. Aquesta comarca del Bages és una comarca molt curiosa perquè hi ha molts pobles que podem identificar, diguem-ne, com a cognoms valencians. És a dir, si al País Valencià hi ha moltes persones que es diuen, per exemple, Aguilar o Segarra, com el poble Aguilar de Segarra, que pertany així al poble, a la comarca del Bages, és un dels pobles més menuts, però, efectivament, a la Vall d'Uixó hi ha persones que es diuen Aguilar o persones que es diuen Segarra. Un altre cognom, Cardona, per exemple, n'hi ha molta gent al País Valencià que es diu Cardona. Un altre cognom, Fonollosa, molt curiós també, Gaià o Gaia, segons es siga escrit. Un altre cognom que també és valencià, Navàs, escrit de diverses maneres, amb B o amb B de Barcelona o amb B de València, o Rajadell. A Castelló hi ha moltes persones que es diuen Rajadell, és un cognom bastant estès. Bé, això vol dir, efectivament, que moltes persones dels que van vindre en el seu temps amb Jaume I i van fer la conquesta del regne de València, diguéssim, no? En aquell temps, venien de poblacions, entre altres, de la comarca del Bages, per exemple. En fi, una curiositat de la qual parlarem més extensament en altres episodis de Píndoles pel valencià. Però del que volíem parlar-vos avui, sobretot, era de la quantitat de llengües que hi ha al món. Segons la UNESCO, que ja sabeu que és l'Organització de les Nacions Unides per a l'Educació, la Ciència i la Cultura, diu que hi ha al món registrades aproximadament unes 8.324 llengües, d'acord amb la documentació dels governs, de les institucions públiques i del món acadèmic, de la comunitat acadèmica en general, però de les quals segurament només unes 7.000 llengües estan usades actualment. Això, si ho comparem amb la quantitat d'estats que hi ha al món, així entrem ara en la pàgina oficial de l'ONU, de l'Organització de les Nacions Unides, veurem que hi ha uns 193 estats registrats membres de l'Organització de les Nacions Unides. Així teniu tot el llistat, el podeu consultar, en fi, repeteix que estan comptats, 193 estats que estan registrats com a estats membres de l'ONU. De tota manera, això de la quantitat d'estats no està molt clar tampoc, perquè al món, segons un article de VilaWeb de l'any 2017, a la pregunta de quants estats hi ha al món, a l'1 de gener de 2017, diu que n'hi ha uns 240 països al món amb alguna forma de representació internacional, però només diu que 187 tenen un reconeixement ple. No tots els estats reconeixen a tots els estats. Però, en fi, això no té cap importància ara mateix. El que sí que importa és la comparativa. És a dir, si hi ha unes 7.000 llengües al món i hi ha aproximadament uns 200 estats, vol dir que no hi ha pràcticament estat que siga monolingüe. Bé, no hi ha estats monolingües i l'estat espanyol tampoc no ho és. Si busquem així la quantitat de llengües que hi ha a l'estat espanyol, efectivament no hi ha una única llengua. Sí que l'oficial és el castellà, però hi ha moltes més llengües. Hi ha el castellà, hi ha el català, hi ha el gallec, hi ha l'èuscar, hi ha l'occità, l'aranès, a la Val d'Aran, hi ha també l'asturileonès i hi ha, per exemple, també el portuguès que es parla en algunes zones d'Extremadura. Per tant, hi ha moltes més llengües. Està també l'aragonès i, a més, fins i tot algunes persones que consideren que la parla de Múrcia, allò que ells diuen el panotxo, és una llengua també distinta de la llengua castellana. Bé, tot això és perquè si alguna persona vos fa la reflexió de que així només hi ha una llengua, que és el castellà, això és mentira, n'hi ha moltíssimes llengües. Al món, més de 7.000, i així a l'estat espanyol, unes quantes. I de què més volem parlar-vos avui? Doncs avui volem parlar-vos també de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè pensem que és un instrument molt interessant per a la gent que tinga interès en aprendre valencià. I, per tant, ara mateix és la normativa, diguem-ne, del valencià del segle XXI. Si entrem al seu web, com hem fet en diverses ocasions, voldríem mostrar-vos una ferramenta que és molt interessant, que és la paraula en imatges. I si obrim la pestanya, efectivament, tenim una sèrie de paraules en imatges. Abella, albergina, alqueria, etc.
Qualsevol d'elles té l'interès que podem entrar i buscar el vídeo corresponent. Garrofera. Hem entrat en una paraula, garrofera, i efectivament així tindrem un vídeo d'uns 2 minuts i escats que ens explica moltes coses sobre la paraula garrofera, una paraula ben valenciana. Molt bé, ens explicarà la seva etimologia, el seu ús, etc etc. Per tant, és una forma molt pràctica d'aprendre valencià a través de les paraules i les imatges. I per acabar avui volem fer-ho amb una frase de Musa Anter, escriptor i activista kurd, que deia: si la meua llengua fa trontollar els fonaments del teu estat, significa que has construït el teu estat sobre la meua terra. Musa Anter, escriptor i activista kurd. Salut i resiliència. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.